L'acord per al nomenament del nou síndic de Greuges que havien tancat el PP i el PSPB ha saltat per aires. El motiu? La negativa dels populars a donar als socialistes la informació que van demanar al Consell sobre Terra Mítica. El trencament s'ha produït durant la Junta de Síndics de les Corts que havien d'establir el punt de l'ordre del dia del plenari de la setmana que ve sessió que debatrà el pressupost autonòmic i el nomenament del síndic. El PSPB ha avançat que no votarà a favor del nomenament de José Cholvi. Com a resposta, el PP ha assegurat que tots els acords dels dos partits passen a ser paper banyat. Una decisió que ha rebut les crítiques tant dels socialistes com de compromís. Un magnífic No podíamos seguir dando imagen de normalidad en la Cámara, eligiendo la semana que viene al síndic para, a continuación y en plenas eh, fiestas navideñas, como suelen hacer con nocturnidad y alevosía, recibir una contestación por escrito que ya nos habían de alguna manera anunciado, diciendo que no nos iban a dejar acceder a la documentación solicitada y remitiéndonos a unos. Registros públicos donde no está precisamente la documentación que hemos solicitado. Si se ha suspendido ese acuerdo, creemos que deben suspenderse todos los que tengamos. El portavoz Ángel Luna en la Junta de Portavoces ha dicho que hay que atribuir su cambio de actitud a un cambio de clima. Pues vamos a esperar a que pase la temporada de frío, la temporada de lluvia o que el cambio climático termine por confirmarse o desmentirse. y suspendamos todos los acuerdos que teníamos hasta la fecha. No podemos, por un asunto que nada tiene que ver, suspender un acuerdo y no suspender los demás. La reacció desmesurada de que a partir d'ahir tot va per l'aire, a nosaltres ens sembla de molt poca maduresa política i, a més, bueno, pues uno té la impressió des de, a, més, des de no haver estat en l'acord inicial, no? per tant, nosaltres podíem estar enfadats permanentment, perquè sempre se'ns esclou que ara, com toca campanya electoral, pues doncs va també per l'aire tot, tot, tota la leialtat, tot no sé, l'enteniment que té que haver en lo institucional i fins i tot en allò en el que políticament estem d'acord.